Familiars i amics han organitzat aquesta festa per recollir fons que ajudin a millorar la qualitat de vida del Leo. Ara té 2 anys, però des de que té poc més d'un any pateix una malaltia que li afecta la mobilitat. Per això necessita sessions de fisioteràpia, teràpia amb gossos, osteopatia o piscina, unes activitats que només es poden pagar amb l'ajuda solidària que s'ha aconseguit a Canovelles. La verdad es que de momento no tiene ninguna prestación, hasta 2018 no empieza a recibir ninguna prestación y todo lo que los padres van necesitando para su recuperación, sí que le hacen recuperación y todo, pero todo lo que necesita de más es a base de las ayudas que van teniendo por parte de amigas, familiares y demás. Entonces el evento es para recaudar fondos. Ja fa temps es va iniciar una campanya per recollir taps de plàstic a les escoles i ara amb aquesta festa s'han pogut recaptar més fons. A banda dels veïns, moltes empreses també hi estan col·laborant. El Teuaire ha col·laborat Bon Àrea de Canovelles, la Lluguinola, Alimentació en Canyes, Alimentació Mari Manel i Xari, una carnisseria Mari, o sea, han sido varias, Disteco... Y agradecérselo todo a ellos, porque gracias a ellos esto está siendo posible hoy. La d'aquest dijous ha estat una activitat més per ajudar a la família del Leo.